Hola, què tal? Com esteu? Tornem a ser aquí amb un altre programa del Pica Lletres des del Centre Cívic Francesc Macià de Terrassa. Voleu aprendre ortografia de forma divertida? Doncs esteu en el lloc adequat. Aquest és el vostre programa. I per fer-ho també ens acompanyen avui dos nous instituts, sis personatges que tenim aquí, sis estudiants de secundària, ja ho sabeu, que ara mateix us presento. Aquí a la meva dreta, per tant a la vostra esquerra des de casa, tenim a l'Institut Lluís Companys de Ripollet i tenim a la Chloe, l'Arnau i el Miquel Àngel. Un aplaudiment per ells, si us plau. I aquí a la meva esquerra, per tant a la vostra dreta, tenim l'Escola al Cim, el seu grup B, ja vàrem tenir la setmana passada el grup A, i ens acompanya la Carla, no és la mateixa, és una altra Carla, i també la Natàlia. Un aplaudiment per elles. Recordar-vos una miqueta ràpidament la dinàmica del nostre concurs. Tenim 5 proves de nivell, de menys dificultat a més dificultat, i entremig fem d'altres coses, d'altres proves. Concretament fem el barbarisme intrus, l'embarbussament, la definició amagada. Tot això ens portarà cap al final del programa, que ja sabeu que l'objectiu és acumular punts. Contra més punts tingueu amb el vostre rànquing, amb el vostre marcador, això us situarà amb el nostre pica rànquing final. Doncs ho tenim tot explicat. Ens falta només una cosa, que és el repartiment de vides, de comodí. I aquest el farem amb aquest estic, tradicional d'aquí de la ciutat de Terrassa, com l'esport de l'hoquei, que li donarem una vida a la Chloe, una vida a l'Arnau, una vida al Miquel Àngel, i per l'altra banda també li donarem una vida a la Carla, una vida a la Carla i una vida a la Natàlia. Recordeu, vida, si us equivoqueu, teniu això i us quedaria una altra oportunitat. Doncs ara sí, estem a punt de començar el nostre pica lletres. Som-hi doncs, primer nivell. Doncs estem al nivell 1, ja sabeu, paraules ben lletrejades 10 punts, màxim 5 lletres, vers en infinitiu, no hi ha homòfons. Comencem per aquí, per la meva dreta, amb la Chloe. La teva primera paraula, Chloe. Dotat. D-O-T-A-T. És correcte, molt bé, un aplaudiment, no? Un aplaudiment. Cada vegada que ho diguin bé i que ho diguin malament també, aplaudiu, aplaudiu, Vinga, ens anem cap a l'altra banda, ens anem cap a la Carla. La teva primera paraula, Carla, és babau. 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 B-A-B-A-U. És correcte. Aplaudiment, sí senyor. Anem cap a l'Arnau. Arnau, primera paraula del teu primer nivell serà gràcia. Gràcia. G-R-A-C-I-A. Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola i per tant la primera A porta un accent. Gràcia, accent obert a la primera A. No passa res, un aplaudiment. Arnau, el que sí que m'hauràs de donar és aquest estic, és la primera vida, et queda només una, compta amb això. Anem cap a la Carla 2, tenim dues Carles. I la teva paraula, Carla, serà autor. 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 A-U-T-O-R. Molt bé, és correcte. Vinga, anem cap al Miquel Àngel. Miquel Àngel, paraula per tu, lema. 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 L-E-M-A. És correcte també, molt bé. I estem a la primera paraula per, en aquest primer nivell, per la Natàlia. I la teva paraula, Natàlia, és flash. Flash. F-L-A-I-X. És correcte, Natàlia, molt bé. Doncs, de moment els tenim a tots aquí, algú ha perdut alguna vida, no passa res, tenim els 6 concursants i nosaltres passem del primer al segon nivell. Doncs molt bé, doncs estem al nivell 2, ja sabeu, aquest nivell, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. I ens anem aquí, com sempre, cap a la dreta, amb la Chloe. Primera paraula per tu, Chloe, és olivater. O-L-I-V-A-T-E-R. És correcte, molt bé. Anem a l'Escola al Cim. Primera paraula per la Carla, medalla. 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 M-E-D-A-L-L-A. Molt bé, Carla.
Som-hi, Arnau. La teva paraula serà solapa. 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 S-O-L-A-P-A. És correcte, Arnau. Ara ens anem cap a la Carla un altre cop. No, no és la mateixa, és una altra. És que amb això m'equivoco sempre, eh? La teva paraula, Carla, serà interès. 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 I-N-T-E-R E amb accent obert, S. És correcte? Has dubtat, amb aquest accent, has dubtat. Interès. Molt bé, ens anem cap a aquesta banda, ens anem cap a Ripollet, per tant. Miquel Àngel, liquar, liquar. Liquar, L-I-Q-U-A-R. Fantàstic, molt bé, Miquel Àngel. I la Natàlia, et ve la teva paraula del segon nivell, Natàlia, que és magatzem. Magatzem. M-A-G-A-T-Z-E-M. Doncs molt bé, Natàlia. Segon nivell acabat, exhaurit, ja veieu, encara tenim aquí tots els concursants i nosaltres ens n'anem a l'embarbussament. Doncs ja sabeu aquesta prova de l'embarbussament, que és, aquí tenim cadascun dels grups, tenim un targetó, que ara us passaré primer aquí i després el passarem allà. El primer que haureu de fer és decidir qui dels tres llegirà l'embarbussament, us el mireu tranquil·lament i després el farem. Recordeu que aquí no hi ha opció de rebot, per tant, si vosaltres el feu bé, sumareu 25 punts al vostre marcador i després vosaltres també tindreu l'opció de fer el mateix amb el vostre embarbussament. Sí? Doncs comencem per l'Institut Lluís Companys, aquí teniu l'embarbussament, us el podeu mirar. Vosaltres des de casa no el veieu, val? Però estigueu aquí a l'expectativa perquè ràpidament l'escoltarem dels nostres concursants. Ho teniu clar? Sabeu qui llegirà l'embarbussament? Tothom mira l'Arnau, eh? Jo. Doncs vinga, ho farà l'Arnau. Arnau, quan vulguis, dispara. En Salomó menja un salmó fumat tallat tan fi com el filet finet que menja un delfí. Incorrecte, t'has embarbussat just al començament, has fet en Salomó. Vol dir que al principi de la frase t'has embarbussat, no? T'ha costat, aquí has repetit l'inici d'aquesta frase. Però no passa res perquè era força difícil. Aplaudiments, sisplau. Això vol dir que de moment no sumeu aquests 25 punts en el vostre marcador. I ens anem cap a l'altre costat, cap a l'escola al cim. Jo us passo el targetó amb l'embarbussament. Les dues Carles i la Natàlia es poden estudiar perfectament aquest embarbussament, decidir qui de les tres llegirà. Vosaltres recordar-vos que tenim una aplicació que la podeu descarregar pel mòbil, eh? I aquesta aplicació és gratuïta i és superdivertida, a part que podeu anar aprenent cada vegada més la nostra llengua, que l'hem de conrear i l'hem de defensar. Com ho teniu això? Com ho teniu? Sí? Qui serà la persona que llegirà? La Natàlia? Doncs Natàlia, quan vulguis. Una nansa no és ni una dansa ni una pansa. És una ansa i una ansa és una nansa. És correcte, molt bé. Em passes el targetó. Gràcies, Natàlia. Doncs d'aquests 25 punts que sí que pugen en el marcador de l'escola al cim i nosaltres avancem cap a on? Cap al tercer nivell. Positivo. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard,
més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. Doncs vinga, tercer nivell, ja estem aquí, recordeu a casa i recordeu també vosaltres que són 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim 10 lletres aquestes paraules, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Continuem, eh? Aquí tenim els 6 concursants. Chloe, la primera paraula per tu és merescuda. Incorrecte. Recordeu que si dubteu en veu alta i feu tot això són noms de vocal que no hi van aquí. Clar, aquest allargament de la lletra és el que en aquest cas ha fet que no poguessin donar-la per bona. D'acord? Estic per mi? Sí? Doncs de moment tens una vida, no passa res. Anem cap a aquest costat amb la Carla i la teva paraula, Carla, serà reconèixer. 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 reconixer. Molt bé, molt bé, Carla. La Carla ho ha anat fent a poquet, però al final ho ha tret, eh? Molt ben pensat, això. Ens anem cap a l'Arnau. Arnau, recorda que no tens cap vida, eh? Vull dir que estàs allò a tumba abierta, que diuen, eh? Comercial. Paraula. Comercial. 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 És correcte. Molt bé, Arnau. Anem cap a la Carla i la teva paraula serà d'aquest tercer nivell, Carla, arraconar. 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 Molt bé, fantàstic. Déu-n'hi-do el nivell que tenim, el nivell de seguretat que tenen tots els concursants. Som-hi, anem cap al Miquel Àngel. Miquel Àngel, et llenço la paraula, agafa-la. Indignació. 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 INDIGNACIO, amb accent tancat. Molt bé, és correcte. I ara ens queda la paraula final d'aquest tercer nivell per la Natàlia. Paraula austeritat. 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 És correcte. És correcte. Superat el tercer nivell. Déu-n'hi-do el nivell que tenim en aquest programa. Aquí tenim encara els 6, eh? Hi són tots, per un costat i per un altre, i nosaltres tanquem tercer nivell i ens n'anem a la següent prova, al barbarisme intrus. Doncs vinga, barbarisme intrus, ja sabeu, atenció que aquí tenim la figura del pulsador, que el tenim aquí al davant, perquè això voldrà dir que jo llançaré tres paraules, diré tres paraules, de les quals una sola paraula, una és un barbarisme, s'ha colat, per això és intrus. Llavors, el que primer la detecti ha de pitjar el pulsador, sí, i la direm. Si és correcte, sumarem 25 punts en aquell marcador d'aquell equip, i si no, hi haurà opció a rebot, i això ho farem dues vegades, d'acord? Doncs, si us sembla, fins que no digui la tercera paraula, no podreu pitjar el marcador, el pulsador, perdó. Fins que no digui la tercera, si ho feu abans, també no teniu opció de respondre. Doncs les tres primeres paraules seran requerir, apetir, xifrar. Podeu parlar? Repeteixo les paraules. Requerir, apetir, xifrar. Són tres verbs, ja ho sabeu, els tres amb infinitiu, requerir, apetir, xifrar. I ara sí que ja necessitem que algú ens premi el pulsador. És que crec que el que esteu fent és esperant que l'altre ho faci. Ja tenim aquí l'Escola al Cim, que ho ha premut, i aviam de quina manera ens respon. Digues. Apetir. Apetir, la B. Anem aviam si és correcte, aviam què diu el jurat. Doncs no, aquest no és el barbarisme, rebot.
Anem al rebot, anem cap a l'Institut Lluís Companys. Requerir. Aviam, el jurat que ens diu. Doncs no, tampoc és aquest el barbarisme. En aquest cas, el barbarisme intrus s'amagava rere l'opció C, xifrar, perquè en català, de l'acció d'escriure un missatge utilitzant un codi secret o xifra, en diem així, xifrar, però no xifrar. Doncs no passa res, perquè ni un ni l'altre ha acumulat 25 punts. Val, aplaudiment, aplaudiment, aplaudiment. I anem a la segona tongada de paraules, tres paraules. Atenció, perquè tornem a tenir un altre barbarisme que s'ha colat per aquí al mig. Les tres paraules són suburbi, búsqueda, empleat. Suburbi, búsqueda, empleat. Podeu parlar, tenim ja les mans a sobre dels pulsadors. I tenim resposta? Búsqueda. Búsqueda, això seria la B. Anem aviam. Molt bé, és correcte, i anem aviam com s'hauria de dir correctament. En català, de l'acció de buscar alguna cosa, en diem cerca o recerca, però no hauríem de dir-ne mai búsqueda. Molt bé, fantàstic, ho heu pillat a la primera. I ara el que farem nosaltres és, com que ja tenim aquesta prova finalitzada, tenim el moment de fer un recompte de punts, que el fem ara mateix. El grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet ha aconseguit sumar fins ara 165 punts. Aplaudiments, sisplau. I el grup B de l'Escola El Cim de Terrassa n'ha aconseguit sumar 205. Molt bé. La cosa la tenim frec a frec, però no patiu perquè tenim encara moltes més proves. De fet, ara ja ens n'anem cap al nivell 4. Doncs estem al nivell 4, ja sabeu, nivell amb paraules ben lletrejades amb 40 punts, màxim 12 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, més cultismes, més dièresis, més guionets, és a dir, una miqueta de tot. I a més, ja sabeu que en aquesta prova 4, nivell 4 i nivell 5, teniu l'opció de demanar, si voleu, ajuda. Jo us puc fins i tot ajudar amb una definició de la paraula que us podem anomenar. D'acord? Sí? Doncs comencem amb la Chloe. Paraula del quart nivell, trajectòria. Trajectòria. T-R-A-J-T-O-R-I-A. Incorrecte, la mateixa errada que abans. No pots dubtar en veu alta. Has dit E quan aquí no n'hi anava cap. Quan tu dius E, que per tu és una manera de pensar, Chloe, val? Que el que passa és que nosaltres ho agafem com una lletra. Tu fas però nosaltres és com si ens diguessis una E. Val? Un aplaudiment, vinga, no passa res. Hauràs de seure en aquesta cadira. No te'l treguis. Hauràs de seure aquí a la cadira, perquè ja no tenia cap vida, i ens anem cap a la banda contrària. Amb aquest equip, amb la Carla, la teva paraula, versemblança. Versemblança. Vols que te la repeteixi? Sí. Versemblança. Es pot ajuda? Vols ajuda? Sí. Val. Qualitat de versemblant, que té aparença de veritat. Versemblança. Vale. Versemblança. V baixa, E, R, S, E, M, V alta, L, A, N, C trencada, A. Molt bé, molt bé. Ella va fent, i al final la treu, és fantàstic. Anem cap a l'Arnau. Arnau, paraula per tu. Endevinadora, endevinadora. Vols ajudar, Arnau? Sí. Sí. Doncs endevina, persona que pretén endevinar les coses futures o ocultes per mitjans sobrenaturals. Endevinadora. Endevinadora. E-N-D-E-V-I-N-N-A. No. Incorrecte, has dit dues N's. Aquesta paraula s'escriu amb només una N. T'has disparat amb les N's, Endevinadora amb una N. Sí? Molt bé, anem cap a l'altra banda. Paraula per tu, Carla, que serà... Ai, perdona, que... Sí, no tenies cap comodí, ja t'has assegut, eh? Val, no passa res. Gràcies. No m'has donat ni temps a pensar-ho. Som-hi, anem cap a l'altra banda. Anem cap a la Carla i...
Carla, paraula per tu. Passaforadí. M'ajuda. T'ajudo, i tant que t'ajudo. Mira, ocell petit de forma arrodonida, verd groguenc, amb les plomes del cap taronja. Passaforadí. Pots repetir la paraula un altre cop? Sí, et repeteixo per última vegada la paraula. Passaforadí. Passaforadí. P-A-S-S-A-F-O-R-A-D i amb accent tancat. És correcte. Molt bé, Carla, molt bé. Anem cap al Miquel Àngel. Ja veus, Miquel Àngel, que t'han deixat sol, eh? Però encara tens dues vides, vull dir que tranquil. Anem a la teva paraula. Atenció. Escatainetx. Escatainetx. La pots definir? Sí, és crit de la gallina. La definició és crit de la gallina. Escatainetx. Escatainetx. E-S-C-A-T-A-I-N-E-G. No era fàcil aquesta paraula, i déu-n'hi-do el bé que l'has tret. Anem cap a l'última del quart nivell. Atenció, Natàlia, que te la llenço, ben recepcionada per tu. Monoparental. Monoparental. M-O-N-O-P-A-R-E-N-T-A-L. És correcte, molt bé. Fantàstic. Doncs ja veieu, encara tenim la situació, aquí tenim el Miquel Àngel per un costat, que està defensant la posició del seu institut, i encara tenim les tres concursants de l'Escola al Cim, doncs que elles van fent, poquet a poquet, van fent. I nosaltres passem a una prova que es diu la definició amagada. Doncs ja estem a la prova de la definició amagada. Recordem que en aquesta prova tenim la possibilitat de rebot, sempre i quan, no cal que premeu el pulsador, sempre i quan, doncs, en el moment en què es fa la definició, si no és la correcta, l'altre aquí tindrà l'oportunitat d'intentar trobar-la. Comencem per aquí, Miquel Àngel, val? I jo et diré una paraula, et donaré tres definicions i tu m'hauràs de dir, aviam, quina és la que s'ajusta a la paraula que t'he dit, d'acord? Doncs mira, la paraula és carrota. Carrota. I la definició A, la primera, és carro de drapaire. La B, la segona, pastanaga. I la C, la tercera, màscara de carnaval. Carrota, carro de drapaire, pastanaga i màscara de carnaval. Tu has de parlar amb tu mateix, eh? No. Pensa-t'ho bé. Val? A casa també, eh? A casa ho estan pensant, però no et poden llançar tampoc cap ajuda. Vinga. La... Carro de drapaire, pastanaga o màscara de carnaval? Carrota, digue'm la resposta. Carro de drapaire. Carro de drapaire, anem a veure què passa. Doncs no, aquesta resposta no és correcta, rebot. Anem al rebot, anem cap a aquesta banda, us quedaria o bé pastanaga o bé màscara de carnaval. Què és una carrota? Què és això? Va, llancem la resposta per aquesta banda. Amb una pastanaga. Una pastanaga, diuen, anem a veure. Correcte. Efectivament, la carrota és un tipus de pastanaga, és una pastanaga. Molt bé, 25 punts que acumuleu amb el vostre marcador i ara ens anem a la vostra paraula, que si vosaltres us equivoquéssiu, el Miquel Àngel tindria opció de rebot, d'acord? Anem a la vostra, us sembla? Mireu, la paraula és desencusa. Desencusa. Què us suggereix aquesta paraula d'entrada? Què diríeu que és? Desencusa. Vagi sense cap opció, A, B, C. Descusi. Què, res? Descusi. Com? Descusi. Descusi, sí. Una peça de roba. Sí, no? Bueno, anem a veure les opcions. Doncs mireu, la A seria una excusa, la B seria encreuament de camins i la C seria una arma medieval que s'usava en els duels. Desencusa, excusa, encreuament de camins, arma medieval que s'usava en els duels. Ja veieu que no és res de cosir, això, eh? No té res a veure amb el cosir. Vinga, penseu, podeu parlar una miqueta vosaltres. Vosaltres també a casa podeu parlar, a part de descarregar-vos la nostra aplicació del Picalletres. Podeu fer dues feines, pensar en això i descarregar l'aplicació. Com ho tenim això, Natàlia i Carla? La primera era excusa, una excusa.
La segona, encreuament de camins. La tercera, arma medieval que s'usava amb els duels. Necessito, Arnau, tu aquí preparadet, sí? Aviam si hi ha rebot, eh? Ja ho tenim. Doncs vinga. El creuament de camins. Vosaltres dieu-la bé, encreuament de camins. Anem a veure què diu el jurat. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Doncs anem cap a l'Arnau, al Miquel Àngel. Quines opcions eren? Mira, només et quedaran dues ara. Et quedarà l'excusa i et quedarà l'arma medieval que s'usava en els duels. Excusa, arma medieval que s'usava en els duels. La paraula és? Arma medieval. Com? Arma medieval. L'arma medieval que s'usava en els duels. A veure què diu el jurat. Doncs no, tampoc. En aquest cas, la definició amagada s'amagava rere l'opció A. Desencusa és una altra manera de dir excusa. És un sinònim d'excusa, senzillament seria això. Un aplaudiment per tots. No passa res, no sumem els 25 punts, però nosaltres avancem. Cap a on ho fem? Camí, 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 cap al nivell 5. Aquí el teniu. Doncs estem al nivell 5, que ja sabeu que és l'últim, el de màxima dificultat. Per això donem 100 punts per paraula ben lletrejada, paraules a partir de 13 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, una miqueta de tot. Aquí sí que ja la dificultat és màxima i també amb la possibilitat de demanar ajuda si és que la paraula no l'acabeu de copsar, d'entendre correctament. Sí? Doncs començo per tu, Miquel Àngel, i la teva primera paraula, perquè en principi, si no t'equivoques, n'hauràs de fer tres, val? Serà mineromedicinal. Mineromedicinal. La pots definir? Sí, te la puc definir, mira. Que té propietats terapèutiques, s'aplica a algunes aigües minerals. Mineromedicinal. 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 Sí, sí. La gent es pensava que no la trauries i coita si l'has tret. I a més l'has fet ràpid. Ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. Anem cap a aquesta banda. Anem a la Carla. Anem a la primera paraula d'aquesta taula, que serà col·laboracionista. Col·laboracionista. La pots definir, sisplau? I tant, només faltaria. Persona que, en un país ocupat, segueix una política de col·laboració amb l'invasor. Col·laboracionista. Col·laboracionista. C, O, L geminada, A, B alta, O, R, A, C, I, O, N, I, S, T, A. És correcte, Carla. Molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Miquel Àngel, vinga per tu un altre cop, eh? Estàs aquí defensant el pavelló del Lluís Companys. Doncs la teva paraula ara serà contextualització. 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 Molt bé. C-O-N-T-E-X. Incorrecte. També has dubtat en veu alta, has dit N-E-X. Clar, els dubtes aquests que li poseu un so, aquest so ja és una vocal, en aquest cas era una E, i llavors nosaltres hem de comptar com si piquessis la E. Val? Em sap greu, no obstant, encara ens queda una vida, deixem això aquí, i tranquil, continuem. Val? Anem cap a aquesta banda, anem cap a la Carla, amb la teva paraula, Carla, que és catalanística. Catalanística. Definició. Te la defineixo, que és estudi científic de la llengua i la literatura catalanes. Catalanística. C-A-T-A-L-A-N i amb accent S-T-I-C-A. Molt bé, molt bé, molt bé. Em pensava que amb aquesta I et deixaries l'accent i veig que no te l'has deixat, eh? Veig que no te l'has deixat. Val, ens anem cap al Miquel Àngel un altre cop. Miquel Àngel, la tercera paraula que hauràs de defensar és sobrenaixença. Sobrenaixença. La pots definir? Sí, te la puc definir. Bé, no te la defineixo aquest cop. Ah, sí, sí, sí. Acció de sobrenéixer, de néixer i fer-se sobre un altre ésser. La pots repetir? La puc repetir la paraula? Sobrenaixença. Sobrenaixença.
Saps és allò que et passa amb els tomàquets? Saps que hi ha un tomàquet i a sobre hi ha un altre d'enganxat? Doncs és això, és la sobrenaixença. Val? Doncs vinga, va. Sobrenaixença. S-O-B-R-E-N-A-I-X-E-N-A, sense arcada, A. Em fas patir, eh? Em fas patir perquè ho fas... Ho fa tan ràpid el Miquel Àngel que em fa patir perquè penso que en algun moment quedarà estancat. I no, ell no s'estanca mai. Molt bé, Miquel Àngel, fantàstic. Anem cap aquí, anem cap a la Natàlia. La teva paraula, Natàlia, és carnestoltada. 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 C-A-N-R-N-E-S-T-O-L-T-A-D-A. Hola, molt bé, Natàlia. La Natàlia no vol definicions, no vol res, ella dispara i déu-n'hi-do, treu la metralleta i ella va dient. Doncs molt bé, escolteu, ens hem quedat així, tres per un costat, el Miquel Àngel, que has defensat molt bé el pavelló del teu institut. Abans de fer el recompte, us sembla que us apropeu una miqueta a la taula? Sí? Sí? Doncs val, ara que ja tenim els concursants tots aquí al davant de la taula, si us sembla, podem fer el recompte. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet ha aconseguit sumar 405 punts. Un aplaudiment, que són molts punts aquests. I el grup B de l'Escola El Cim de Terrassa n'ha aconseguit sumar 650. Molt bé. Molt bé, 400 i escaig, 600 i escaig, això ens situa la puntuació d'avui, però ara la volem situar dins del que és el nostre pica-rànquing general. Aquí el teniu. En quarta posició, el grup A de l'Institut Ègara de Terrassa amb 45 punts. En tercera posició, el grup A de l'Escola El Cim de Terrassa amb 340 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet amb 405 punts i en primera posició el grup B de l'Escola El Cim de Terrassa amb 650 punts. Molt bé. Doncs ara sí, ara hem arribat al final del nostre programa. Volem agrair al Miquel Àngel, l'Arnau, a la Chloe, a les dues Carles, Carla, a la Natàlia, al públic, company seu de les vostres, de les seves classes, als professors que heu vingut també per acompanyar-los, i a tots vosaltres des de casa, ja sabeu, nosaltres sempre piquem lletres. Piquem lletres perquè el que volem és que el nostre idioma sigui fort i estigui ple de vigorositat, d'harmonia. Ens veurem la propera setmana amb un altre capítol, episodi del Pica Lletres. Fins després, que vagi bé.